O que si les teles eren boniques? A tots li pregunteu, de ben segur que no deuen haver vist res. Que no he vist res, i tant que ho he vist. Ui, bonic, meravellós, amb un de Joneses i un de Joneses. Enllesteixen tots? Ja n'hi ha un bon tros, ja, però m'han dit que us demani una altra bossa de diners. Doncs a mi m'havien dit que els curs de gambars no ens deien res d'això. Justa, ja veuré quan hi hagi un bon tros, ja. De segur que ens supera amb el cap de la peça i ni se n'adona. Deixeu-me omplir una altra bossa. Sabeu? Diuen que el vi fa panxa. Panxa o no panxa, el dia que l'emperador sàpiga que li venim a César el saler i el vi de les seves botes, ja veureu què us passarà.